Saludem ara la portaveu d'Esquerra Republicana a la Paeria de Lleida, Jordina Freixanet, molt bon dia. Molt bon dia. A l'últim ple de l'Estat de la Ciutat, vostè va preguntar-se si l'experiment era el govern actual del PSC. Després d'aquests anys de mandat, considera que aquest mandat ha estat un experiment? Considero que aquest mandat ha estat l'experiment, bàsicament l'alcalde ha estat l'experiment, perquè és el qui va agafar el ple de l'Estat de la Ciutat del 2022 per començar la seva carrera a l'alcaldia, i en aquell moment ho va fer sense cap mena d'escrúpols, amb atacs personals, agafant barris sencers i incendiant-los. Jo el que li vaig voler ficar-lo davant del mirall i dir, escolti, després de totes les promeses que vostè va fer, que resoldria els problemes comercials d'aquesta ciutat en qüestió de setmanes, que resoldria els problemes de desigualtat d'aquesta ciutat en qüestió de setmanes, que resoldria quin és el balanç que en fa. Per part d'Esquerra creiem que les grans infraestructures que s'han inaugurat en aquest mandat, com han pogut ser el Palau de Vidre, com han pogut ser l'estació d'autobusos, com ha pogut ser el Museu Morera, però també de més petites, les bases d'Alpicat, la renaturalització de Dr. Fleming, totes aquestes qüestions venen del mandat anterior i per tant ha viscut de renda pràcticament tot el mandat, i el que fa ara és tenir la ciutat plena d'anuncis, tenim tota la ciutat plena de renders on ens explicaran què volen fer en un futur, però la realitat és que això no s'aguanta per enlloc i per tant creiem que l'experiment ha fracassat, evidentment el seu, i que el que no farem nosaltres, evidentment, és fer l'oposició que ell ens ha fet en el seu moment, no? I per tant, en moltes d'aquestes ocasions també vam parlar de la manera de governar i de com volem que es governi aquesta ciutat, perquè segurament els reptes que tenim per davant molts els compartim i no tenim una recepta màgica per tots. M'encantaria poder dir-los a tots els ciutadans, escolti, miri, si em voten a mi tindré la recepta absoluta per tot, però el que tampoc no faré de cap de les maneres és menystenir els adversaris polítics i utilitzar qualsevol confrontació, populisme, odi respecte als altres per arribar al poder, no? I aquesta ja crec que és la diferència fonamental amb l'equip de govern actual que s'ha dedicat i que va utilitzar absolutament en aquell moment, ell té poca memòria, no? Però va utilitzar tot tipus de fórmules per arribar a l'atac personal i arribar a l'alcaldia, no? En tot cas, a nosaltres ara ens toca més que mirar fa 4 anys, sinó els anys que han de venir i el balanç que en fem, no? I en aquest sentit, des d'Esquerra també volem dir d'una vegada per totes que cal obrir una nova etapa a Lleida, que la ciutat n'està cansada d'estar resignada, de viure d'anuncis, de viure de promeses, de viure de miracles. Jo cada vegada que passejo per Lleida la gent no em demana que faci una fira de 100 milions d'euros ni em demana que fem determinades inversions a nivell de ciutat. El que em demanen és que la gent pugui sortir al carrer i que no s'entrepussi quan va a comprar el pa, que les escoles estiguin arreglades, que els equipaments on hi ha la canalla que juga, que en aquests moments estiguin tots arreglats, perquè alguns fan mania, som de les ciutats que més mania fan, que estigui neta, que estigui endreçada. Jo crec que aquest és un dels reptes i m'agrada dir que la meva proposta és la de la gent normal, la de la gent quotidiana, la que té els problemes del dia a dia, la que li costa arribar a final de mes, la que té problemes d'habitatge. Aquests són els reptes que a mi m'agradaria poder ficar sobre l'agenda de Lleida i sobre el futur d'aquesta ciutat. Ahir, justament, el cap de l'oposició, Xavier Palau, defensava que la nova etapa ha de girar cap a la dreta. Entenc que vostè defensa que ha de girar cap a l'esquerra. Justament cap a l'altre costat, és evident. I més quan hem vist un govern, el del PSC, que s'ha passat els 4 anys de mandat pactant amb la dreta extrema i en alguns casos fins i tot amb l'extrema dreta, malgrat han volgut fer postureig en els últims moments, no? S'han volgut intentar diferenciar, però el que està clar és que les polítiques de creixement per créixer aquesta ciutat que només se la imaginen, no? Sembla que estigui complexada de ser una ciutat mitjana. Jo me'n sento molt orgullosa de la ciutat que és. Lleida és una ciutat mitjana a tot el món. Les ciutats mitjanes són les que millor s'hi pot viure i jo vull que visquem de la millor manera possible. Per què? Perquè els barris tenen identitat, perquè pots fer, tot està molt més a prop, els serveis públics no estan saturats del tot. Per tant, el repte que tenim és fer de Lleida la millor ciutat mitjana d'Europa, no començar a créixer per créixer i intentar comparant-nos constantment que si Barcelona, que si València, que si Saragossa, que si Madrid. Escolteu, jo m'agrada la ciutat que tenim, però sí que crec que en aquests moments hem de passar de la resignació, del cansament, de viure de l'anunci constant, a fer que sigui la millor ciutat mitjana d'Europa, on s'hi puguem viure les persones que hi som el millor possible. En què sí que podria créixer Lleida? Créixer en cultura, en talent, en que els joves s'hi puguin quedar si volen viure-hi, en que la gent gran senti que tot el que ha invertit en aquesta ciutat també és la millor manera de poder arribar a la seva bellesa, en educació, evidentment. Evidentment, jo crec que els reptes que tenim per davant són aquests, no? El créixer, que els serveis públics funcionen millor, no pot ser que els serveis públics, sobretot els municipals, en la gestió de l'espai públic, moltes vegades tenir una ciutat endreçada
que hi hagi llum, que els bancs estiguin a lloc, que estigui neta, que estigui polida, és la millor política pública de seguretat que pot fer una ciutat. Perquè moltes vegades ens embarranquem a la persecució del delicte, quan no és el debat en molts casos, sinó que la millor política de seguretat que pot fer un ajuntament és que l'espai públic estigui endreçat, ens hi sentim còmodes, estigui tot a prop i que els serveis públics, quan els necessites, funcionin. Hi ha un altre repte important que afecta tot el país, que és el de l'habitatge. Hi ha hagut en alguns moments que han criticat falta potser de fer més per part del PSC a l'hora d'apostar per polítiques d'habitatge. Per on passarien les propostes d'Esquerra Republicana? El PSC s'ha agafat l'habitatge simplement com un pacte amb els promotors. I és evident que hi ha d'haver nou habitatge, però tenim també molt d'habitatge buit, que en aquest moment cal polítiques actives de rehabilitació, polítiques actives del lloguer assequible, i cal també que l'administració, i nosaltres ho hem dit moltes vegades, compri habitatge. El compri directament, perquè tot aquest habitatge buit que ens trobem en determinats barris i que a més està molt degradat, o el compra l'administració o el compren els especuladors. I quan el compren els especuladors, què fan? En compren molts i el que fan és fer fora de les seves cases les famílies que hi viuen. I nosaltres el que precisament volem és que amb una intervenció pública quirúrgica i coordinada realment puguem transformar aquest habitatge, fer-lo habitable i que les famílies s'hi puguin quedar pagant allò que puguin, perquè al fi i al cap el que ha de fer l'administració és tothom intentar pagar, fer aquests lloguers socials, lloguers públics, lloguers assequibles, perquè tothom es pugui quedar a casa seva. Hem vist massa política de postureig, no? Aquesta política que si hi ha un particular o un privat que ho fa, li ficarem la catifa vermella i ho farem, però tot el que sigui una veritable fórmula que l'administració pot actuar, aquí no hi és. I això també t'ho diu amb el Comitè Estratègic de l'Habitatge. Nosaltres li hem dit també a l'alcalde, com pot ser que al Comitè Estratègic de l'Habitatge no hi hagi persones del tercer sector que estan treballant amb el Housing First? Com pot ser que no hi hagi el món cooperatiu? Com pot ser que no hi hagi altres formes? És la manera com té d'entendre l'habitatge com un dret a temps parcial, és a dir, si me va bé, bé, i si no, no passa res. I en aquest sentit creiem que falta molta valentia, no? I que, a més, els únics pisos que s'han fet en aquest mandat, de moment, també venen del mandat anterior, perquè, evidentment, tots els pisos de Magraners que es van iniciar amb fons Next Generation durant el mandat anterior i s'han acabat i s'estan ficant en aquests moments, no? L'altra cosa que també discrepem, habitatge públic, i no vull dir de protecció oficial, sinó habitatge públic, n'ha d'haver a tots els barris. Absolutament a tots els barris. Perquè si no el que fa és generar segregació urbana. I la segregació urbana el que fa és generar-nos espais on si volem concentrar una determinades maneres de viure i en els altres espais hi ha unes altres maneres de viure. Això no només ho fa l'alcalde, sinó que amb el debat del POUM és un dels debats que hem tingut, perquè és el que ens determinarà quina ciutat volem d'aquí uns anys. Malauradament a Lleida, el que em preocupa més és la segregació urbana que hi ha en aquesta ciutat, perquè quan ens donen les rendes mitges estem més o menys al mateix nivell que tota Catalunya, però quan ens donen les diferències que hi ha entre el barri més ric i el barri més pobre, també som els primers de tota Catalunya en les diferències que hi pot haver. I a mi m'agradaria treballar per una ciutat que justament la mitjana no sigui simplement una suma aritmètica, sinó que tots realment puguem estar al terme mig i poder viure amb certa dignitat. I això també es fa en la manera com planifiques els barris, com planifiques aquest habitatge, i això també diu molt en el debat del futur. No? I per això nosaltres en el POUM li hem dit una vegada i una altra a l'alcalde, no podem agafar un document del 2015 que el vas intentar aprovar el 2018, que ara has intentat passar-lo per la màquina del maquillatge i el tornes a presentar exactament igual, sinó que el que hem de parlar és dels reptes que les ciutats tindran. I un, molt clar, serà l'habitatge, però l'altre també serà els espais verds, que és un dels temes que també l'estiu passat segurament no se m'ha enfontit, no?, de totes les ràdios. L'altre serà com hem de dimensionar els equipaments públics, on s'han de fer, de quina manera, la mobilitat. Fa anys a Lleida ningú parlava dels reptes de la mobilitat, perquè o pràcticament anàvem caminant a tot arreu, o el que havíem d'utilitzar el vehicle privat i s'hi podia aparcar amb certa facilitat. Aquests reptes, a dia d'avui, ja no són només uns debats que es poden produir en les grans ciutats. A Lleida també el tenim. I la manera com ho estan fent ens allunya molt a la ciutat mitjana, aquesta que et dic, de que hem de viure amb certa qualitat. I quan parlàvem dels pactes, i me'n vaig d'un tema a l'altre, el tema dels autobusos urbans, que és també un dels grans temes d'aquest mandat i que hi tornarà, perquè abans que acabi el mandat s'haurà de decidir si els autobusos es fa un nou contracte per 10 anys, de com se farà aquest contracte. L'alcalde també tenia l'oportunitat de seure's amb nosaltres i intentar mirar cap a quin és el model de transport públic que volem en els propers anys.
i molt clarament ens va dir no, és que no us necessito perquè això ho tinc pactat amb el Partit Popular i amb Junts. És la manera que ha tingut de governar. Per tant, si algú vol votar dreta, pot continuar votant els mateixos que hi ha ara, diguéssim, perquè acaben fent les mateixes polítiques en els grans temes de ciutat en els que tenim. Si algú vol fer una alternativa, i una alternativa que pensi en la gent normal, que pensi en les famílies, que pensi en la gent gran, que pensi en el 99% de la població que tenim els problemes del dia a dia, crec que l'opció en aquest cas som nosaltres. Ara que parlava de mobilitat, justament a l'últim ple, es va abordar la moció sobre crear una comissió per estudiar si calia o no tenir un tramvia. Li va sorprendre l'oposició notable de la resta de grups? Em va sorprendre especialment l'oposició radical del govern actual. És a dir, és evident que a dia d'avui, si haguéssim de construir un tramvia FSM, no crec que guanyéssim el relat en aquests moments. Per què? Perquè la gent té la sensació que els autobusos no funcionen. I si els autobusos no funcionen, ara on venen aquests a parlar d'un tramvia? Però el que està clar és que no té gaire sentit que no puguem obrir un debat de futur sobre la mobilitat quan d'aquí 10 anys a Girona en tindran, d'aquí 10 anys a Tarragona en tindran, i a totes les ciutats entre 100 i 200.000 habitants d'Europa s'està plantejant el debat del tramvia. Llavors nosaltres el que li diem és com us podeu oposar a que simplement es faci un estudi que prevegui si a Lleida pot haver-hi o no un tramvia. És que el debat que teníem era si realment es podia fer un estudi que no paguen ni els lleidatans ni lleidatanes, un estudi que l'han de fer, evidentment, perquè els tramvies els paga la Generalitat de Catalunya, que és qui en té la competència. Ens va sorprendre moltíssim aquesta manera que diem que tenen, no? Aquesta ciutat que creix, que en 15 anys hem de ficar-hi 80.000 lleidatans més, però no sabrem com els mourem, aquests lleidatans, perquè el que està clar és que la manera com s'estan movent ara és molt deficitària, perquè cada vegada tenim més problemes tots per efectes de mobilitat a nivell de ciutat. Per tant, és un negacionisme absolut quan te fan una proposta de ciutat i dius, escolta, estudiem-la. Ni tan sols estudiem-la, em va semblar fora de lloc, bastant fora de lloc, especialment per part del govern. La resta d'oposició entenc que la dreta ja li està bé viure constantment del vehicle privat única i exclusivament, sense que hi hagi cap alternativa al transport, i el que hauria d'haver fet el govern, entenc jo, és almenys entendre que és un dels debats que ha de tenir aquesta ciutat de cara al futur. I no només el del tramvia, insisteixo, el de la mobilitat en el seu conjunt. Millorar la mobilitat també podria permetre millorar el comerç de proximitat? Clar, és una cosa va lligada amb l'altra. Vull dir, si en aquests moments a Lleida sempre ho diem, un dels principals motius pels quals a Lleida està patint el comerç local és totes les traves que li està ficant l'administració. Primer està fent competència deslleial creant un gran centre comercial a les afores i, per tant, els inversors que hagin de venir a Lleida, si tenen una alternativa diferent, el ficaran a les afores. La segona, mentre a les afores tot serà gratuït, a Lleida ciutat per poder aparcar, ja sigui en zona blava, zona vermella o en pàrquing privat, fa que una tarda et surti com a mínim 10 euros més del que tu tenies previst de fer d'inversió. La tercera, l'espai públic, a nivell de Lleida ciutat, podria estar en bastantes millors condicions del que ha d'estar. La seguretat, la il·luminació, el que parlàvem fa un minut, no? I a banda d'això, és evident que jo crec que l'administració ha de fer una aposta clara i decidida a favor del comerç de proximitat i no només a nivell d'anuncis. Vull dir, no pot ser que setmana rere setmana haguem de veure com s'abaixen persianes en aquesta ciutat, perquè abaixar-se una persiana no és una decisió particular. Acaba fent que aquell tros de carrer realment cada vegada estigui més degradat, que la gent no hi passegi, que no hi vagi. La vida als barris, i en molts barris, sobretot també al centre de la ciutat, la fan els comerços. És a dir, tu vols anar allà on hi ha gent, segurament, a passejar i a socialitzar amb la resta de ciutadans. I, per tant, creiem que no només ha estat deslleial, sinó que en aquest sentit tampoc no estan ficant les mateixes condicions en un lloc com en un altre, no? I el tema de la mobilitat ja està estretament lligat, especialment en aquesta zona de l'eix comercial i zona alta, on zona de baixes emissions, han incrementat moltíssim les zones blaves, i a l'hora de la veritat no tens cap alternativa. Nosaltres estem d'acord en que s'hagin de ficar zones de baixes emissions, que s'hagin de ficar zones blaves, faltaria més, però tu has de tindre una alternativa que realment tu puguis dir no, és que jo deixo el cotxe a casa perquè agafo un autobús que me diu que passarà d'aquí 5 minuts i passa d'aquí 5 minuts i d'aquí 20 estic al lloc on he d'estar. I quan torna cap a casa exactament el mateix. Això és el que realment no està passant en aquesta ciutat i no passarà,
perquè han preferit, insisteixo, mantenir un sistema deficitari de transport públic i pactar-lo amb la dreta abans de pensar de que realment nosaltres el que és el que pensem ha de ser una via realista i alternativa al transport privat. Parlant del comerç, vostès continuen batallant per intentar com a mínim frenar Torres Salses, presentant recursos a tots els procediments que estan havent-hi. No sé si comencen a tenir la sensació de que se'ls estan acabant ja és evident que és David contra Goliat i que nosaltres continuarem sent, i ni que siguem les persones més tossudes de tot l'Ajuntament, decret que veiem, decret que nosaltres intentem ficar-hi totes les traves possibles, perquè és que a més estan fent trampes. Estan fent trampes perquè es va dir molt clarament que Torres Salses només començarien les obres quan s'haguessin fet els vials. Això ho han anunciat 50 vegades. Doncs bueno, encara no han començat els vials perquè estan en exposició pública, que ja han començat les obres. I aquí no passa res. Torres Salses van dir que seria un parc de mitjanes o no seria. No és un parc de mitjanes i continuen. Per tant, jo crec que la nostra oposició ha de ser ferma en aquest sentit perquè els lleidatans i lleidatanes mereixen una oposició que defensi els seus interessos. Tot i així, hem de donar un missatge d'esperança. L'Ajuntament actual té clar que aquest és el seu model comercial i està molt lluny del nostre. Nosaltres volem que el comerç torni a Lleida, que puguem gaudir del millor eix comercial de tota Europa, que puguis anar als barris i que hi hagi una oferta comercial com pertoque, que els mercats municipals, més enllà de fer-se fotos i fer una licitació, al darrere hi hagi un projecte de mercat municipal com pertoque, que a la zona alta la gent pugui vindre a passejar. I això és el que nosaltres treballarem, no amb la foto, sinó amb el dia a dia, ajudant-los amb tota la feina que s'ha de fer, mantenint l'espai públic, en política de subvencions, en política de demanar que, evidentment, la política tarifària, efectes de taxes, els han incrementat per 2 amb un mandat la taxa de la brossa, no sé, realment sembla que juguem justament al contrari del que hauríem de fer per ajudar el comerç de proximitat a la nostra ciutat. Aquesta és l'última entrevista que farem aquesta temporada d'Un dia més. Hi ha moltes qüestions que han passat aquest mandat per repassar, segurament se'ns escaparan algunes, però hi ha una altra qüestió que, si no m'equivoco, es portarà al ple del mes que ve, que és l'ordenança de civisme. Hi ha un punt clau que va generar polèmica, que és la prohibició, si és que s'acaba aconseguint o no, del burca a l'espai públic. Com a dona i com a portaveu d'Esquerra Republicana, què li sembla aquesta ordenança? A mi el burca no m'agrada. Crec que prohibint-lo no aconseguirem absolutament res, sinó aconseguirem justament el contrari. I a part d'aquesta ordenança, més enllà del burca, que és del que n'han volgut fer el titular, perquè com que fem política de populisme per a veure qui pot treure'n més rèdit, aquesta ordenança és un sense sentit absolut. És l'ordenança del 2007, agafada el 2027, 20 anys després, sense resoldre cap dels problemes que realment té la ciutat. Una ordenança que multarà per regar plantes fora d'horari. Una ordenança que multarà per ficar una barra a una entitat si no té no sé quin permís de no sé quina cosa. Una ordenança que multiplicarà per 4 el que un xaval jove fiqui un cartell en un carrer. Aquests són els veritables problemes de convivència que té aquesta ciutat? Aquests? Sincerament, tenim la sensació que han volgut fer veure que amb una ordenança ho resoldrà tot, una ordenança que a més estarà aprovada al final de tot del mandat, quan segurament hi ha moltes més polítiques públiques que ja les podrien fer avui, sense l'ordenança, no els cal fer ordenança per poder resoldre els temes de civisme que necessiten que aquesta ciutat es facin. I l'únic que han fet és sumar-se als discursos de la dreta i l'extrema dreta. Per tant, nosaltres el que diem justament és el contrari. Nosaltres no ens hi sumarem als populismes, amb aquestes noves maneres de fer, perquè ens hi sentim lluny, molt lluny. Llavors, és evident que nosaltres volem alliberar totes les dones, totes, absolutament totes, i que no hi hagi ningú que hagi de portar res de manera imposada, absolutament ningú. Però crec que ho farem millor acompanyant-les que no pas prohibint qualsevol de les coses que estiguin fent en aquests moments. Han pogut parlar amb la comunitat en alguna trobada o en alguna reunió per traslladar-li les seves opinions? Clar, també és complicat perquè no n'hi ha una de comunitat, com saben, sinó que n'hi ha més d'una. I crec que en aquest cas, a més, la comunitat, em permetràs, crec que tampoc no les representa. Hauríem de parlar amb elles directament, Vull dir, i la manera de parlar amb elles és complicada. Llavors, és cert que hem pogut parlar amb alguna d'aquestes dones, però també és el que et deia, tothom coincidim que la manera principal serà ajudant-les. Perquè és que, a més, i em permets que m'allarga només un minut, justament l'ordenança el que fa és, tu et trobes una dona que porta un burca i li preguntes, escolti, bon dia,
vostè porta el burca per imposició? I la dona et diu, no, jo el porto per creences religioses. Automàticament, tal com està redactada l'ordenança, aquesta persona pot continuar caminant, perquè l'ordenança te diu que si tu ho portes per creences religioses, com que és un dret fonamental, tu pots continuar portant-lo. Aquesta dona és prou valenta perquè quan es troba aquesta gent de la Guàrdia Urbana li diu no, jo realment el porto perquè el meu marit me l'ha imposat. Amb aquesta dona és la que sancionarem. A la que serà prou valenta per dir que el seu marit li ha imposat. I no sancionarem el marit, perquè l'ordenança no diu que el fet, la persona que li hem de ficar la sanció és el marit, sinó la persona que porta el burca. Ho diu molt clarament que és la persona que porta el burca. Per la qual cosa, crec que qualsevol persona amb sentit comú entendria que la redacció d'aquesta ordenança està molt i molt lluny de resoldre aquest problema a nivell de Ciutat de Lleida. Que insisteixo, el que sí que sabem és que en aquests moments n'hi ha 8 de persones que porten burca a Lleida. Potser n'ha pogut venir alguna més aquesta setmana, però que les que tenim nosaltres que hi hem parlat són 8. Potser que fem un pla de treball per a aquestes 8 persones, en lloc d'intentar fer que aquest sigui el tema de l'ordenança de civisme i convivència, quan, insisteixo, hi ha molts d'altres temes que no es resolen de cap de les maneres. Cantar al carrer. És que el Kelly i el Lluís Sánchez, vamos, els haguéssim ficat 750 euros de multa cada vegada que els haguéssim trobat pel carrer Major. Aquest és un problema de civisme a nivell de Lleida ciutat. És que és un despropòsit d'ordenança, agafis, però on l'agafis. I en tot cas nosaltres el que entenem és que en els 3 temes més sensibles, com és el tema del burca, com és el tema de la prostitució i com és el tema de la mendicitat, que també el que fa no resoldrà absolutament res, sinó que el que fa encara més és criminalitzar aquelles persones i les entitats del tercer sector. En això també estan al nostre costat entenent que aquest no pot ser el camí que ha de seguir una ordenança de civisme exemplar a una ciutat com Lleida. Veurem què acaba passant. Mirem també de cara a les municipals del 2027. Veurem també en quina fórmula s'acaben expressant, però entén el veto Esquerra Republicana per part dels Comuns i la CUP a l'hora de buscar una fórmula conjunta per reforçar les esquerres? No l'entenc, tanmateix no m'hi enfadaré, perquè puc entendre que tots provenim de famílies diferents i que jo precisament el que crec és que en aquest moment on tenim un augment de la dreta espectacular, les esquerres hem de fer un replantejament a nivell general i els nostres enemics no són els nostres companys de viatge que poden estar un pelet més a la nostra esquerra o un pelet més cap a l'altra esquerra. Vull dir, els nostres enemics els tenim davant i per tant el que hem de fer és tots entre totes contribuir a que hi hagi una candidatura sòlida, que en aquest cas estic disposada a liderar-la i que sumi les trajectòries de moltes persones que vulguin pensar que a Lleida cal obrir una nova etapa, no des de la por, des de l'odi, des de la resignació, sinó des de la il·lusió, des de les ganes, des de que cal una primera alcaldessa en aquesta ciutat, cal un canvi generacional en aquesta ciutat i cal obrir una nova etapa que afronti els problemes, com dèiem, de l'habitatge, del comerç, dels joves, de les ciutats verdes, del futur, que estiguem disposats a sumar-hi tots. No sé si han contemplat incorporar sota les sigles d'Esquerra persones que vinguin d'aquests 2 espais. Nosaltres sempre hem dit que en aquests moments encara parlar de com es configurarà la llista és molt aviat i, a més, totes les persones tenen trajectòries diverses diferents, però sí que és cert que Esquerra no ara, sinó també des de sempre ha incorporat persones provinents de l'espai socialista, provinents de l'espai dels comuns i fins i tot provinents de l'espai de la CUP. I per tant crec que és una fórmula que per nosaltres les portes de casa nostra són obertes a sumar i a incorporar persones i trajectòries diverses sense que la fórmula sigui una suma de sopa de lletres ni de sigles en aquest sentit, no? Perquè crec que, a més, tampoc no sumaria en aquests moments les sopes de lletres ni aquestes coses, i més quan hi ha hagut vetos clars en això. Jo vull guanyar les eleccions i vull que tothom que vulgui ajudar-me, si vingui d'on vingui, m'ajudi a tirar endavant aquest projecte i, per tant, evidentment que hi haurà moltes persones provinents d'aquests espais que a dia d'avui ja des del màxim carinyo s'han ficat a disposició Jordina Som-hi, doncs en el Jordina Som-hi anem-hi. Abans d'acomiadar-la, és molt aviat també encara per saber si totes les regidores d'ara d'Esquerra continuaran? Sí, és molt aviat encara per saber, perquè a més a nivell d'Esquerra, justament un dels factors que pot fer que una persona continuï o no continuï és si acaben venint altres persones externes i en aquests moments sí que hi ha una comissió, que en diem una comissió de llistes, que hem començat a parlar de noms, però jo crec que fins a final d'any aquest no serà un dels temes. Primer projecte, una vegada tinguem el projecte treballat, incorporació de moltes persones que més enllà de si van o no van a la llista se vulguin sumar en aquest projecte
i al final és evident que acabes determinant pues, també per ordre. Hi hauria moltes persones que estarien fantàstiques per anar a la llista. El problema que tenim és aquest, que n'hi ha moltes, però a vegades a l'hora de configurar-ho, que la llista ha de ser cremallera, que busques perfils que poden ser semblants, acabes triant una o l'altra perquè pot haver perfils semblants que els dos són fantàstics i acabes escollint-ne, no? I en aquest moment això encara estem lluny. Hi ha una regidora que va firmar el manifest per renovar la cúpula del partit i vostè és junquerista. És una lectura que també s'haurà de fer? No, jo crec que aquest debat a nivell de partit ja està més que superat i en aquest cas no. Les regidores, totes dos eren de l'altre costat, diguéssim, i no només la que ho va firmar, i no, aquest debat a nivell de partit està més que superat. Jordina Freixanet, portaveu d'Esquerra Rapaeria de Lleida, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i molt bon estiu. Molt bon estiu.